En les darreres eleccions va irrompre en l'escena política de Sant Pere de Ribes construint una confluència de diferents corrents polítics, amb partits polítics amb un bagatge històric també dintre del municipi i que doncs, va tenir la seva representació en el ple de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes. La seva cap de llista aleshores era Esther Rodríguez i en aquestes eleccions torna a repetir. Esther, benvinguda. Gràcies. Ha canviat molt en aquests 4 anys, eh? Jo o la situació? El seu bagatge polític. Sí, sí. Fa 4 anys estava vostè en aquest mateix plató parlant de propostes. Avui té una coneixença de la vida política, de com es mou la maquinària de l'administració que no tenia de fa 4 anys. No? Totalment. A més, jo sempre he dit l'altre dia que vam fer el comiat de Repre, ho dèiem, no? Per mi ha estat un camí ple d'aprenentatges, ple de sorpreses també, i al final una oportunitat per treballar pel municipi des de l'oposició, que ha estat també bàsica i clau per intentar implementar doncs, noves mirades a govern, per pactar aquelles coses que consideraven que eren necessàries i per trobar els consensos que han calgut i també, doncs, com a veu, mirada crítica, fiscalització i oposició doncs, que hem liderat durant 4 anys amb una majoria absoluta, no? I tot i així hem aconseguit implementar coses del nostre programa i obrir altres mirades també a qui governava per arribar a consensos, que crec que és molt important en el treball del dia a dia. Construint de fa 4 anys es presentava també Junts Via, que aquest cop el que fan és presentar-se per al seu cantó. El seu eslògan, el seu lema de campanya és acció transformadora, ens ho diu tot això? Jo crec que sí, jo crec que bàsicament el que estem demanant és una transformació. És una transformació i és un canvi de models, de trencar amb un continuisme, d'intentar implementar nous models que ens portin a treballar des del feminisme, des de la sostenibilitat, des de la lluita i el treball pels drets i també des de la participació, que ha estat també una de les grans mancances d'aquest mandat. Això és el que anava a preguntar-li. Han fet incidència aquests dies en la... que aquesta majoria absoluta del govern de Sant Pere de Ribes ha fet que no hi hagi participació. Deien l'altre dia que els òrgans de participació havien quedat quasi anul·lats i que una de les seves propostes és reactivar aquesta participació ciutadana. Sí, absolutament. Creiem que la participació és clau per enfortir comunitats i després per fer que la gent se senti partícip de la vida política, perquè al final totes aquestes persones, els veïns i veïnes que ens voten perquè hem d'implementar les seves necessitats en el dia a dia, no? Amb la qual cosa, sense la participació, sense conèixer de primera mà el que necessiten els nostres veïns, és molt difícil implementar polítiques que tinguin un llarg recorregut i que siguin beneficioses pel municipi. Per exemple, els consells de cultura, els consells de medi ambient, el de sanitat, el de llar d'infants, el d'educació, tots aquests consells que són claus en la participació, perquè al final estàs treballant de primera mà amb les persones que treballen dia a dia, han estat esmorteïts. O sigui, s'han convertit en un aparador on el Partit Socialista anava, explicava les seves propostes, el que havia pensat fer, recollia, ho anunciava a premsa i s'acabava. I què ha passat? Doncs que la gent que participa en aquests consells s'ha anat desmobilitzant, s'ha anat desmotivant i al final han quedat en res. El Consell de Cultura s'ha convocat 2 vegades. El Consell de Medi Ambient, poquíssimes, i ha sigut un reclam constant també, no? Aleshores, cal reactivar aquests consells perquè cal governar sabent quines són les necessitats dels nostres veïns i veïnes. El programa el tenen en 4 eixos, feminisme, drets, participació i sostenibilitat. Sí. Les propostes totes van encaixades, és a dir, al final són aquests 4 eixos en què tots tenen una sèrie de relació i després 9 àmbits d'actuació, un d'ells l'economia. Com hem d'afrontar aquest futur? Nosaltres creiem que hem de fer un canvi de model també a nivell econòmic, treballar les economies de proximitat i potenciar tots aquests sectors que al final ens dona el mateix territori. És a dir, tenim un potencial en el primer sector, tenim un potencial en la vinya, que ens ha de donar oportunitats de formació i oportunitats també d'ocupació. I és un sector que a més ens donaria una estabilitat a llarg termini i no podem centrar tota l'activitat econòmica en el sector de serveis, perquè al final també estem fomentant precarietat i sobretot estacionalitat, amb la qual no estàs donant continuïtat a llarg termini i sobretot economies de proximitat, economies que ajudin al comerç local, economies de quilòmetre zero, fugir una miqueta també del que és el xec en blanc als grans inversors i a les grans superfícies, perquè al final generen una economia, en el fons també, que el model l'hem vist com funciona crisi darrere crisi, a la que aquell gran superfície o gran inversor econòmic decideix traslladar
el seu negoci a un altre lloc, doncs la resta d'economia s'enfonsa, no? Aleshores hem de donar aquesta dinamització al comerç local, hem d'evitar que es tanquin més persianes i tenir en compte les dades. Cada cop que obre una gran superfície es perden centenars de llocs de treball també, no? I hem de fomentar aquestes economies, per una banda, més lligades al territori, més pròximes i també buscar la mirada femenina també amb aquestes economies, no? L'altre dia parlàvem que un dels punts claus també és la municipalització dels serveis en el nostre programa, i aquesta municipalització també va lligada als quatre eixos que tenim, no? Que travessen aquestes propostes. Poso un exemple, doncs en farà cosa d'un mes i mig, en l'últim dels darrers plers, s'aprovava per Junta de Govern local el que és la licitació de la Llar d'Infants de Sant Pere de Ribes, el concurs de licitació. Clar, un servei que s'externalitza de prop de 3 milions d'euros, que a més s'aprova per Junta de Govern local, aquí ja veiem de nou la manca de participació, si això, si aquest servei es fa, no? S'entom amb la valentia de poder-lo municipalitzar, estarem treballant pels drets de les treballadores, estarem treballant en clau femenina, perquè a més és un sector molt feminitzat, precaritzat tot sovint, amb la tasca de les cures tampoc dignificada, estarem treballant des de la proximitat, per tant des de la sostenibilitat i també des de la participació, perquè tindrem el pols directe de quines són les necessitats d'aquestes treballadores, no? Això és un exemple d'una de les propostes també de municipalització que portem al programa, que a més ve travessada per tots els eixos en aquest aspecte, no? I també això és treballar l'economia, no? Vostè abans feia referència al comerç. Vull tornar-ho a agafar, sí. Perquè hi ha una de les propostes que el comerç ha viscut una situació delicada durant aquesta pandèmia. La gent s'ha acostumat a apretar el botó i que li portin l'objecte, el paquet des de l'altra punta del món amb una facilitat terrible, i això ho està pagant molt el comerç local. Vosaltres, una de les propostes és crear una cooperativa, una plataforma en què aquest comerç local pugui competir també en aquestes mateixes condicions o unes condicions bastant semblants, no? Correcte, és a dir, per una banda s'ha de fomentar aquest comerç local des d'una dinamització també dels bars, en el sentit de que segurament pacificar zones de l'espai urbà ajuda a aquest trànsit amb el comerç local. El turisme i la cultura també poden ajudar, perquè quan tu anuncies que pots venir a visitar el castell o que pots anar a veure un espectacle al Teatre La Bòbila, també has de fomentar que tenim restauració, que tenim comerç on comprar producte local, on comprar vins de la terra. Tot aquest circuit ha d'estar dinamitzat per enfortir aquest comerç local, per referenciar-lo, que sigui clau, i després també el dia a dia. És a dir, els veïns i veïnes han de tenir les facilitats que tenen a les grans superfícies, hem de fer que les tinguis també en el comerç local, perquè hi ha una cosa que el comerç local té i que no té res més, que és la xarxa i la comunitat que crea, i sobretot en la gent gran. I quan no pot anar a comprar la gent gran per la mobilitat, doncs evidentment, o per les casuístiques que pot generar aquest sector, el que hem de fer és que el comerç vagi a casa de la gent gran. Aleshores, hem de crear propostes, hem de crear incentius perquè aquest petit comerç tingui les mateixes avantatges que pugui tenir una gran superfície, perquè el clic que fem per comprar dins d'un món globalitzat el fem també, si és necessari, a la botiga del costat de casa. Parlem d'un altre tema molt important, estan tots els programes electorals de tots els partits, és el tema de l'habitatge, de l'habitatge social, de l'ajut a gent jove, però també a gent gran. Són dos col·lectius, a vegades no parlem de la gent gran, però cada vegada s'està més incidint en la necessitat també de donar oportunitats diferents a la gent gran, no? Sí, i fins i tot jo ampliaria, si em permets, és a dir, més enllà d'aquelles famílies o persones amb vulnerabilitats concretes que necessiten accedir a un habitatge social, un col·lectiu molt important és la gent jove, perquè sí o sí ha de trobar la manera de viure al seu municipi, i la pressió habitacional no pot fer que acabin marxar del lloc on han crescut, on tenen el seu vincle, on tenen les seves xarxes, on consumeixen el seu oci i la seva cultura. Hem de potenciar aquest habitatge de lloguer social. La gent gran, com deies, apunta també una línia important en l'accés a l'habitatge, i més amb dinàmiques que han treballat amb una població que també s'està envellint, i és important donar també aquesta sortida a la gent gran, però també no ens podem oblidar de col·lectius que també estan amb certa vulnerabilitat perquè responen a un altre tipus de demanda, és a dir, persones amb capacitats diverses que no se'ls ha fomentat una vida independent i que acaben vivint sempre a casa els pares, quan si potser les institucions posessin recursos als
servei d'aquests col·lectius podríem promoure també aquesta vida independent, no? De persones doncs, amb patologies mentals o amb discapacitats diverses. Vull dir, al final són molts els col·lectius que poden necessitar i no tots estan dins d'aquesta situació de vulnerabilitat. Parlem de joves, parlem de gent gran i parlem d'aquests col·lectius d'inclusió que necessiten també que fomentem aquestes polítiques d'emancipació, no? Les polítiques d'emancipació que tot sovint parlem també amb l'habitatge és precisament per això, per fomentar no només l'assistencialitat i l'emergència, sinó també dotar, no, d'aquest empoderament a joves, a gent gran, a gent amb necessitats específiques, per tenir, no, aquestes polítiques necessàries que l'ajudin a crear un entorn segur en formació, en ocupació, en accés a l'habitatge, i això ho hem de fomentar generant, no només, no, a habitatge d'ús social, sinó hi ha moltes fórmules que estan funcionant, com les cooperatives, com els co-livings, hi ha moltes formes que s'estan tastant a Barcelona i altres nuclis que ens ajuden, no, a utilitzar habitatges en desús, a fer comunitats compartides d'autoajuda, no, aquest co-living que la gent jove conviu amb gent gran i també es creen aquí unes sinergies intergeneracionals que són bàsiques per l'aprenentatge, no? I hem d'explorar aquests nous camins perquè és necessari construir habitatge, però no tot ha de passar per construir habitatge. S'ha de treballar en habitatge en desús, s'ha de treballar en noves cooperatives, s'ha de treballar en co-livings i altres formes que ens ajudin a crear també més xarxa, més sostenibilitat i sobretot més polítiques d'emancipació, perquè no sigui el socórrer un moment puntual de necessitat d'habitatge, sinó que sigui un planejament de control, accés i viure bé al municipi on creixes també i on t'ocupes i on et formes. Agafo la paraula perquè en el projecte de Can Jove vosaltres no hi esteu d'acord en la part de l'habitatge, no és la manera que vosaltres ho faríeu. No estem d'acord no amb la part de l'habitatge en concret, o sigui, aquí podem fer un paral·lelisme entre el que és el projecte de Can Jove i el projecte de l'autòdrom, si em permets, no? Al final, si et fixes, un dels punts que nosaltres portem al programa, i és molt important, i molts cops sona molt tècnic i no acaba d'arribar a tots els veïns i veïnes, que és una revisió del Pla General d'Ordenació Municipal, perquè és que cal reordenar l'urbanisme, l'espai públic. És un pla general que no es toca des de fa molts anys i que l'únic que s'està fent, i precisament s'ha fet amb Can Jove i amb l'autòdrom, són modificacions puntuals. Aquestes modificacions puntuals són demanda d'un inversor privat que diu: jo necessito aquest terreny, vull que em canvis a l'ús d'aquest terreny per jo poder edificar i per jo poder tenir aquí, doncs, X negoci. I aquestes modificacions puntuals el que tenen és una no política. És una no política de creixement, una no política de com enfoquem el planejament urbanístic del nostre municipi, si cal llegir-lo en termes de creixement o bé cal aplicar termes de decreixement, com s'està fent també des de la Generalitat, no?, amb el nou pla director. Nosaltres creiem que cal construir, dinamitzar i donar-li un sentit a tota la zona de Can Jove, que sempre s'ha mogut com que seria un projecte sociosanitari. El que no volem que acabi sent Can Jove és que el preu de tenir 300 habitatges de protecció oficial, acabem tenint un hotel, acabem tenint un balneari, acabem tenint, o pitjor encara, acabem no tenint el que sí que s'està dient que es tindrà, que són formació sociosanitària, més potencialitat, més referencialitat a l'hospital. Vull dir, el preu que paguem per l'habitatge social acaba sent molt alt, no només amb el tipus d'activitat que s'hi desenvolupa, sinó també amb el medi ambient, amb la sostenibilitat i en el territori. El que demanem és una revisió del Pla General Urbanístic per veure si el planejament que es fa a Can Jove és el correcte i per veure si realment respon a les necessitats d'habitatge del nostre municipi. Com no podríem estar d'acord amb que es creés habitatge públic? Evidentment que estem d'acord. El que diem és que no tot passa per aquí. Què envoltarà aquest habitatge públic? Com d'elitista l'estem fent? Com d'accessible l'estem fent per la resta de veïns i veïnes? I ordenem-ho, planegem-ho i fem l'estudi necessari del Pla General Urbanístic, com també s'ha de fer amb el projecte de l'autòdrom. S'està a temps per parar això? Can Jove, mira, Can Jove, si us hem de ser honestos, se'ns va explicar en una reunió inicial com era el projecte i què volia ser, i no se n'ha tornat a parlar mai més. A dia d'avui cap grup de l'oposició sap com evoluciona el projecte de Can Jove. Cap grup de l'oposició. Estem a la recta final i volia parlar sobre el residu zero, perquè és un altre dels temes importants. Sí. Com es pot arribar al residu zero? El residu zero s'ha de treballar des de la mobilitat, des de la sostenibilitat, des de l'economia, s'ha de treballar des de tots els àmbits.
I, per exemple, una de les propostes que nosaltres portàvem era la implementació del porta a porta, de la recollida de residu porta a porta. També s'ha de treballar la biomassa amb un circuit circular de residus edu, és a dir, que nosaltres podem extreure dels nostres boscos el material necessari per portar la planta, que no l'hagin d'anar a buscar fora, la mobilitat, fent nuclis pacificats per intentar la circulació passejant, peatonal, amb bicicleta. O sigui, el residu zero s'ha de treballar des de tots els àmbits i amb una visió integral, però és que a més no ens queda un altre. No ens queda un altre perquè ja veiem en quin punt estem a nivell climàtic. O sigui, és una urgència, és una emergència i hem de saber respondre. I ha de ser amb residu zero i hem d'aconseguir un municipi amb residu zero amb totes les polítiques de sostenibilitat necessàries. Passa el temps volant. Comences i quan agafes velocitat... Comences a pensar totes les coses que s'han quedat. Exactament, segurament ens han quedat moltíssimes coses, segurament, segur. Ara tenim l'últim minut, els últims segons, si es vol dirigir als electors de Sant Pere de Ribes, els té en aquella càmera, per demanar el vot i per explicar per què l'han de votar vostè i no l'altra formació. Doncs som-hi. Nosaltres creiem que UMN Ocup Construïm som l'acció necessària per fer els canvis de models en aquest municipi. Tenim les persones que dia a dia treballen en tots els eixos necessaris. Parlem de feminisme, parlem de participació, parlem de drets, de la cobertura total de drets i parlem d'un municipi sostenible. Hem de deixar enrere les polítiques del ciment i el continuisme i votant aquest 28 de maig a UMN Ocup Construïm aconseguirem el model de municipi que mereixem tots els veïns i veïnes de Sant Pere de Ribes. Esther Rodríguez, gràcies per ser amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres.